A l'Escó, allà on el vent fa la volta, a baix de tot, com comentava en Saïd, del desplaçament més llunyà. Sí, va travessar tot Catalunya per endur-se els 3 punts en un partit on s'enfrontaven dos equips amb necessitats diferents. L'Escó... Sense necessitats, perquè ja estava... No, amb la derrota de la Jonquera va perdre les possibilitats de poder entrar al play-off. Aquí vèiem les mans de Socias i que Aleix Feixes transformava el penal i marcava el seu 6è gol de la temporada. Recordem que és el màxim golejador del conjunt fronterer. Ha superat per un a Coro. Tot just, un o dos. A Coro, que està al Farners des de mitjans de temporada. Des del novembre. Doncs el que dèiem, dos equips, l'Escó, que necessitava sumar per poder entrar al play-off o per poder mantenir viva les esperances de lluitar contra el Sant Andreu, el Terrassa o el Vilafranca, i en canvi la Jonquera, que marcava per segona vegada consecutiva més d'un gol per partit. Era la segona vegada a la història, ho explicàvem la setmana passada, que la Jonquera marcava més de 2 gols en un partit, i aquí es va veure això, solidesa defensiva que ens té acostumada la Jonquera, acompanyada de l'ofensivitat. En aquest cas, després d'un contraatac molt ben portat per Aleix Feixes, i Marc Vilà aconseguia marcar el 0-2 al minut 85, que donava aquests 3 fantàstics punts que mantenien el somni de continuar a tercera divisió per la Jonquera. Volen quedar-se, Correcte.